En gran part estem fets de les històries que nosaltres mateixos ens expliquem i darrerament ens hem explicat molt poques que tinguin a veure amb natura i amb el camp. Darrerament, dins de les grans crisis que ens sacsegen, des de la pandèmia fins a la tecnologia, en el pitjor sentit, diem-ne, la sobreinformació, anar-hi a les arrels doncs és un bon camí, no? Però també és molt important saber quin vocabulari utilitzem. Una cosa que te n'adones quan t'apropes de debò al camp és que potser et falten substantius, a no ser que estiguis visquent allà, però que no s'adona molt al cas de gent que estigui visquent i també alhora escrigui. Aquí hi ha un gran camí a fer i, per una banda, mentre tinc una vessant d'escriptor, que estic treballant amb pastors extremenys, ara estic en un projecte al Delta, buscant animals invisibles pel món, hi ha un altre que és Liternatura, que és també un festival que es mou per intentar crear una pedrera de persones que treballin en aquest sentit, de crear relat sobre literatura i natura. Aquí hi ha un futur, sens dubte, i d'això parlarem.